Ell a Ràdio Joventut, que per altra banda va ser una emissora irrepetible i segurament impensable avui dia, una emissora amb molts pocs mitjans, segurament per això estimulava tant l'enginy, la imaginació dels seus treballadors. La seva contribució a la comunicació va ser la fantasia, perquè en programes com el Sacapuntes i sobretot amb el personatge que ell va crear de Tito B. Diagonal, en un moment en què la majoria d'emissores a les 12 de la nit tancaven l'emissió. No hi havia costum d'escoltar la ràdio a les nits. Va ser molt arriscat. Molta gent de la professió en el seu moment van pensar que això ho escoltarien quatre gats. I va tenir tal repercussió el personatge de Tito B. Diagonal que s'explica que en alguns restaurants de luxe de Barcelona, quan arribaven les 12 de la nit, alguns clients importants demanaven un transistor per escoltar aquella crònica de 3, 4, 5 minuts que feia Tito B. Diagonal i que molts restaurants es van preocupar de comprar més transistors perquè cada vegada hi havia més demanda, no? Segons sembla, en altres restaurants més modestos, alguns clients deixaven la taula a les 12 de la nit per sortir al cotxe i escoltar Tito B. Diagonal a través de la ràdio del cotxe. Això crec que no s'ha donat mai ni abans ni després. Musicalment ell sabia molt de música, tenia molt bon gust. I fa poc li vaig preguntar, com a tots els convidats del meu programa, quina és la cançó de la teva vida. I va recordar immediatament el dia que va ser tan feliç perquè ell estava amb els seus mestres, ell els considerava mestres perquè era el més jovenet, José María Pallardó, Joan Comelles, feien el 1000 por 1000, un altre programa mític de les nits, és el programa on sortia l'espai de Tito B. Diagonal. Els divendres a la nit buscaven el Disco 1000 i cada un presentava les novetats que creia més atractives. Posteriorment els oients trucaven i votaven per una o per una altra i la cançó escollida era el Disco 1000. I sempre, el Jordi deia, clar, sempre guanyaven els altres que per això en sabien més que jo. Però l'any 75 ell va apostar per Felizia, de Gino Vanelli, i va ser Disco 1000. Va tenir tanta repercussió que aquesta cançó va sortir com a single només a Espanya, l'únic país europeu que la va publicar gràcies a la gran audiència que tenia en tants pocs mitjans aquella Ràdio Joventut de Barcelona que va convertir en fantasia l'amic Jordi Estadella. Sens dubte, la faceta més popular del Jordi Estadella va ser la seva feina a televisió. Ell va crear un autèntic mimetisme entre el Chicho Ibáñez Serrador i ell a través de dos programes que tothom coneix i que tothom ha seguit, com són l'1, 2, 3, una de les etapes importants de l'1, 2, 3, i després allò que a Itàlia en deia la corrida i que aquí es va dir el semàforo. Però jo tinc unes aproximacions amb el Jordi Estadella, a través de la televisió també, però per feines que vam fer junts, perquè vaig aconseguir convèncer-lo que a mitjans dels 90, en un programa que feia que es deia Tal Qual, incorporéssim la figura del Tito B. Diagonal, que, com tothom sap, era un personatge bàsicament radiofònic. Aleshores, a través d'aquest programa vam donar-li forma televisiva, amb unes cors que no se li veia la cara al Jordi Estadella, que era el Tito, amb una copa de conyac, cosa que ara a la tele ja no es pot veure, fumant-se un puro, em sembla, i amb una llar de foc com a fons convencional per demostrar que ell vivia en una casa rica i en un indret molt propi. Vam estar molts mesos fent aquesta col·laboració fins que jo vaig acabar de fer el programa perquè vaig haver d'anar a Madrid a fer altres projectes televisius i aleshores el Jordi Estadella va heretar aquell espai meu a la 2 a Televisió Espanyola i va fer un programa que es deia Esto no es lo que parece, que, en fi, em sembla un títol fantàstic per un programa de televisió i va continuar una mica en la línia del Tal Qual, entrevistes, de talk show, etc. Vam tornar un altre cop a recuperar el Tito B. Diagonal amb els Senyores i Senyors en una altra etapa a mitjans dels anys 2000 i allà vam un altre cop, amb un altre escenari, amb una altra visió, ho feia des de teòricament un iot, i un altre cop la força del Tito B. Diagonal, aquesta manera singular de tractar els temes d'actualitat, van tenir presència a la televisió en el nostre programa. En Jordi Estadella tenia un do, el do de la veu. Una veu amb un registre amplíssim de greus i d'aguts. I això era molt important en aquell moment quan ell va començar a la ràdio perquè calia tenir una bona veu. Era un carnet d'entrada a la ràdio tenir bona veu. Avui no cal, avui no cal tenir una gran veu, n'hi ha prou amb vocalitzar, amb mastegar bé, que s'entengui el que dius. Però en aquell moment, repeteixo, calia una veu important, una veu educada, una veu amable, si més no. I era el cas d'en Jordi Estadella, però hi he conegut moltes persones amb grans veus i que no han fet mai res de bo. Perquè aquí hi ha l'altra virtut d'en Jordi Estadella, i és que tenia la intel·ligència, la sensibilitat de saber utilitzar la veu. És a dir, quan parlava a l'oient, sabia arribar-hi, sabia posar aquell to, aquell èmfasi, aquella modulació de la veu,
aquell volum necessari per arribar, per ser amable, per ser confident de l'oient. I això és una virtut enorme, és a dir, aquesta intel·ligència posada al servei de la veu és el que el Jordi Estadella va treballar moltíssim durant molts anys i va ser una de les seves característiques principals. Aquella veu que podia fer qualsevol cosa. I la prova està amb els seus doblatges, per exemple. Va doblar des de la Mula Francis, per dir una cosa extrema, fins a, no sé, l'inspector Gadget o en Jerry Lewis, que va ser un paper molt difícil. És a dir, tenia el domini de la veu, que és molt important, sobretot a la ràdio, en aquella ràdio que es va fer, que era per arribar molt bé a l'oient, per tenir aquesta credibilitat a l'oient, per aconseguir aquesta immediatesa sincera, per ser conseqüent, per ser l'amic de l'oient. I després podríem parlar de televisió, però això m'he volgut adreçar únicament, resumir únicament el tema de la ràdio. Gran veu, gran persona, gran radiofonista Jordi Estadella. Era molt amic meu, érem molt amics des de feia molts anys, però vull dir, ell, a part de ser un gran comunicador, de fer molt bé tota la feina amb tots els programes de ràdio i de televisió, realment era un autèntic gastrònom i a part de que ho explicava molt bé i ho difonia molt bé, ell era realment un gran gastrònom, en sabia molt, cuinava molt bé i el que era també molt impressionant era l'expert que arribava a ser en el món del vi, o sigui, era molt gran amb els vins. A mi havia vingut moltes vegades a fer cates i a concursos i era un 10. I llavors és un gran amic que el tenim sempre amb nosaltres i estic molt content que se li faci aquest homenatge a l'exposició, perquè a més, nosaltres érem amics des dels anys 60. Jo el vaig conèixer als anys 60, 66-67, que ell estava fent de discjòquei en un petit club allà al carrer Còrsega tocant a la Diagonal. El Jordi era una persona que ja era popular abans que la gastronomia fos popular. I això es notava molt quan anàvem als jocs, no? Veies que tothom el coneixia, tothom el reconeixia i fins i tot que tenia el carinyo de la gent. Això feia que mirés tot aquest boom gastronòmic, diguéssim, una mica més de distància. Era una persona que tenia un esperit lliure, no? Una persona que pensava per ell mateix, per tant, que estava per sobre de modes i tendències que moltes vegades desvien una mica, diguéssim, el gust, el criteri amb tot allò que té a veure amb la gastronomia. I també era una persona, quan parlaves amb ell a la ràdio, sabia escoltar. I quan menjaves amb ell, convidava a compartir coneixement i compartir experiències. És algú que la gastronomia la vivia. Jo estic convençuda que el Jordi Estadella, al món de la gastronomia, hi ha portat sabidoria, hi ha portat bon gust, hi ha portat estil. Un estil d'aquells que són divertits, d'aquells que et diu la cosa com aquell que no et vol dir la cosa, tenir un esperit crític però t'ho deia amb un to d'humor. Penso que els que hem treballat al seu costat, m'ha convidat més d'una vegada al seu programa, aprenia moltes coses i et feia dir moltes vegades allò que tu no volies dir. Era un home que amb un to distès, un to d'amistat, aquell to d'aquell acudit ben col·locat, anava més lluny, ens ensenyava més coses i estirava més de tu. Per tant, gràcies Jordi per ser com eres, gràcies per aquest to d'humor, gràcies per disfrutar com disfrutaves a taula, la gent que disfruta a taula, la gent que comparteix m'agrada molt, gràcies per estimar-me com m'estimaves. T'estimo, Jordi. Gràcies. Felicia, you're gonna cry when I'm gone. Oh, my Felicia, you're gonna curse your own ways. But now when my life is over, you're gonna cry for me.